treballa civil en entitats i sindicació de l'Ajuntament de Montaverner des de fa aproximadament 4 anys i mig. Algunes de les meves funcions són vigilància dels edificis públics, controls d'entrada i inici escolar, tràfic, realització d'informes, ocupació de via pública, salutació urbana, organització d'esdeveniments, com sol·licitar ambulàncies, col·locació de senyaleres en vial, dirigir recorreguts, etc. Aquesta professió ha sigut sempre freqüentada per homes, però a poc som les dones que aconseguim llocs de feina que han estat generalment masculinitzats, perquè som igual de capaços i pense que això anirà evolucionant favorablement. Hola, soc Loli, la jutge de pau d'ací de Montaverner, i vaig explicar-vos breument en què consisteix la meva feina ací a la jutja de pau. Doncs bé, en primer lloc tinc que dir que el jutjat de pau és un òrgan unipersonal i encara que no perteneixem a la carrera judicial, sí que estem subjectes a la llei orgànica del Poder Judicial, que és el que regula les nostres competències. Així tinguem competències en l'àmbit civil i en el registre, sobretot, en el registre civil. També abans tenien competències d'ordre jurisdiccional penal, però a partir del 2015 en les ha retirat el Poder Judicial. Les nostres competències venen regulades per la llei orgànica del Poder Judicial de l'any 85 i ja dic que tinguem competències en registre i en l'àmbit civil. En registre, sobretot, les competències que tinguem són a nivell d'expedició de certificats i així es tramita els expedients de matrimoni i celebrem bodes. També tot tipus d'inscripcions que es fan al jutjat passen per nosaltres, que les fa la secretària, però jo després les refrende en la meva firma. Així inscripcions de naixement, inscripcions de matrimoni i inscripcions de funcions. Això majoritàriament en el que es refereix al registre. En el que es refereix a l'àmbit civil, ahir ja tenim tot tipus de sol·licituds que vulguin plantejar-nos els veïns de Montaverner i atenem els juïs verbals sempre i quan la quantia de la seva indemnització de la demanda no supere els 90 euros. També realitzem actes de conciliació i, per últim, ajudem als òrgans jurisdiccionals en la seva feina de l'auxili judicial. Així, quan ens sol·liciten que realitzem algun tipus de preguntes a les persones perjudicades o es ratifiquen en alguna papeleta de demanda, nosaltres atenguem a aquesta sol·licitud. I això és breument el que fem ací al jutjat. Així és que per a la vostra disposició el que vulgueu. Així estem, per a solventar-vos si pot ser. Moltes gràcies. Hola, soc Maria Martínez, l'actual presidenta del Club d'Atletisme de Montaverner. La veritat que de fa uns anys cap ací la representació femenina al club ha sigut molt gran, ja que abans de mi ha estat uns anys de presidenta, i ja no sols això, sinó que dels 80 membres que som actualment, aproximadament entre adults i xiquets, quasi la meitat estem formats per dones i xiquetes. Cal destacar que entre les membres del nostre club està Marta Carbó, una de les millors atletes de la Vall d'Albaida i, com no, la millor atleta que tenim actualment a Montaverner. Així que, xiquetes i dones del poble, us anime a apuntar-vos al Club d'Atletisme, que sempre esteu a temps.